Posarem a disposició dels comerciants el botó vermell per qüestions també de seguretat i de rapidesa de poder actuar en cas d'aquells entenguin que estan en una situació difícil i més endavant ampliarem aquest servei a altres entitats o associacions de la ciutat. Aquest aplicatiu que tenim contractat a la Policia Municipal ara ens ofereix un nou producte, que hi ha alguns municipis de la província que ja tenen algunes policies locals. I es tracta simplement doncs, que en el telèfon puguem tenir una icona on prement en aquella icona aquell comerç que tingui un problema d'inseguretat. Per què? Doncs perquè ha entrat una persona beguda que està molestant, o perquè algú sembla que vol furtar productes, o perquè hi ha un robatori amb intimidació. Doncs en un moment donat, prement aquest botó ens pugui activar directament a la Policia Municipal i puguem fer el servei més ràpid possible. Podríem trucar al telèfon nostre i donar el missatge de pròpia veu. No? Evidentment és molt més discret en aquest cas apretar un botó i que puguem saber concretament quina botiga és la que ens ha demandat i poder enviar una motocicleta o un patrulla el més ràpid possible. De moment només funcionarà per dispositius Android, tant mòbils com tauletes, i es pot descarregar de forma gratuïta. Ara explicarem un moment com accedir, quin nom s'ha de posar perquè es pugui descarregar. I una vegada descarregat i executat, simplement es tracta de posar el número de telèfon des del qual es truca i un codi de població, que ara el veurem, que per Olot serà el 17.561. És un codi que ha de conèixer tota la gent. De fet, ara també enviarem un mail massiu a tots els comerços d'Olot, prop de 900 comerços rebran aquesta informació i se'ls facilitarà de quina manera poden fer l'alta, que bàsicament és de tres maneres. Bé, entrant a la pàgina web de la Policia Municipal, en un formulari que tenim express per a aquest cas, es donaran d'alta quan arribi la informació per correu electrònic a la policia, serà un agent de proximitat qui s'aproparà al comerç i allà doncs, li donarem un full de condicions, s'assignarà protecció de dades i tan bon punt torni aquell document ja assignat és quan s'activarà aquí a la policia. També ho poden fer descarregant-se directament l'aplicatiu. Si es descarrega l'aplicatiu i posen el codi, el programa arribarà de que aquell comerç doncs, té la intenció de donar-se d'alta. Doncs igualment el visitarem i farem tot el procés administratiu. I per últim, si veuen també un policia de proximitat per allà i els hi demanen, doncs ells aportaran uns formularis que agafaran dades i directament, a més d'explicar-li com funciona el programa, doncs el podrem activar. El funcionament és tal com comentava el CAP, quan el veurem una mica d'una forma breu i ràpida, des de la part de com s'ha de descarregar l'aplicatiu, entrar al Play Store, ja saben tots els que tenen Android, que es descarreguen buscar el Drac Alert, aquest nom que es diu Drac Alert, el de sota no, i quan tenen la pantalla una vegada executada, simplement han de posar el número de telèfon, el codi 17.561, i validar. A partir d'aquest moment ens arriba la petició al programa informàtic de la policia. El visitarà un policia de proximitat, emplenarem les dades al formulari, signarem i quan aquell document retorni, aquí es pot veure que és una vegada executat, és apretar un botó i en dos segons, tres, tenim l'alerta a la central de la policia. Dintre de l'aplicatiu de gestió de serveis de la policia s'activa aquest servei. Directament ens diu quin és el comerç que està demanant ajuda. A partir d'aquell moment enviarem un patrulla, a la vegada que també trucarem per veure si ha passat alguna cosa o no ha passat, potser és una falsa alarma, però potser és una necessitat. El patrulla s'hi arribarà igualment. I bé, és un dispositiu, una eina més que posem a disposició dels comerços doncs per donar més fluïdesa, més rapidesa a l'hora de trucar a la policia si tenen una necessitat.